la globalització. Clar. El 1971, em sembla que Nixon va treure el dòlar del patró or. I per tant, avui en dia la moneda no representa un valor intrínsec, representa una confiança. Aquí hi ha una cosa, en Milton Friedman, en Nixon es troba amb la guerra del Vietnam amb una despesa espantosa. I es deixa les monedes en flotació. Una manera en flotació és el món de l'especulació. És perfecte. Llavors comencen a pensar i es guanyen més diners movent el diner que no pas treballant. Que no pas fabricant. Makers and takers. Stanford tenia una cosa molt bona. Veig que els màsters, jo agafo els màsters, el 90% van a banda d'inversió o gestions d'actius o alta consultoria. Per què? Es guanyen molts més diners i és més còmode. És millor ser un taker que un maker. Benvinguts i benvingudes a l'Altre Endemà, el podcast on obrim finestres al futur per repensar el nostre país. I ho fem de la mà de l'Ernest Pérez Mas, emprenedor, empresari, fundador d'Entre altres Parlem Telecom, amant de la gastronomia i compromès amb Barcelona i Catalunya. I l'Ernest us convida a un espai de conversa que vol anar més enllà de l'actualitat immediata per descobrir noves mirades, projectes i idees que marcaran el demà i, sobretot, l'altre endemà. Aquí parlarem amb protagonistes inspiradors de la ciència, l'empresa, la cultura, la política, l'esport, que s'atreveixen a imaginar i construir una Catalunya millor. Ens endinsarem en històries que qüestionen, propostes que il·lusionen i experiències amb impacte real, perquè entre el que som avui i el que podem ser demà, hi ha tot un món per crear. Esteu a punt per descobrir-lo? Hola, imagineu que entreu en una sala on hi ha algú que parla de capitalisme com si hagués estat dintre la màquina, que a més cita amb absoluta naturalitat a Clint Eastwood i Ciceró, i que et diu sense muntar-se que l'edat és una edat administrativa, cosa que és absolutament i rigorosament certa. Aquest algú és l'Alfons Drampic. Bon dia, Alfons. Bon dia. És el tipus de persona que ha mandat empreses durant mig segle i que es defineix com una àrbitre incòmoda, una persona que no es plega sempre al poder, ni els mercats per dins, la política, l'administració amb distància, amb una barreja de tendresa, coneixement i mala llet que el fa realment remarcable. Es baralla amb la mediocritat i fa una cosa raríssima amb un temps de soroll i de propaganda que vivim avui en dia, que és pensar abans de parlar. No? Avui és l'altre endemà i hi ha dues trajectòries que trobem, la seva i la meva, amb perfils diferents, però perfils que no es resignen a una Catalunya gestionada per la gent, sinó una Catalunya que pensi per ella mateixa quin paper vol tindre el món. Què és el que hem fet malament, què és el que hem fet bé, i avui doncs, volíem parlar amb l'Alfons Drampic per veure quines reflexions podem aportar. Alfons, bon dia, i diguem, què podíem parlar? Podíem parlar tu sense explicar el teu currículum? Podríem parlar una mica, sí, per què no? Però fem una mica la teva biografia, no? Tu et defineixes com a català i americà, Sí, bueno. però hi vas néixer a Donosti, no? Sí, jo vaig néixer a Donosti per una circumstància familiar puntual. Una mica més i neixo a Bordeus, perquè els pares anaven, Vull dir, va ser una casual, això, no té més significació. El qual no vol dir que no conegui molt a fons el País Basc, perquè també vaig estudiar a Deusto posteriorment, Vull dir, però el cert és que jo soc català, fill de catalans, net de catalans. A casa s'ha rastrejat una mica el nostre passat. Ens va agradar gastar-nos uns diners amb això i vam arribar, la meva filla em diu que fins a 1685, no? No està malament. I, evidentment, allà hi ha ferrers, hi ha pic, hi ha durars, però també hi ha rulls, també hi ha fonolls, també hi ha fraderes. És a dir, sembla que hi ha una intrusió, que dic jo, italiana, amb un tal Cassi, però la majoria de la gent són del territori que jo dic d'en Jaume I, de lo que és el Vallès, el Maresme, Elx, Cocentaina, és a dir, tot aquest territori, jo soc d'allà. Llavors, per què americà? Perquè jo soc d'una generació en què els Estats Units era important. És a dir, realment nosaltres primer vam fugir, uns quants, els que estàvem en contra de la dictadura, que no eren masses, per cert, vam fugir en tant com podíem i anàvem a París. El nostre París era la idealització, era el París que tu no has viscut per edat, però jo sí, la Joie de Lire, chez Maspero, chez Grasset. És a dir, era un món realment molt especial per nosaltres, on ens retrobàvem
a vegades amb gent que havia tingut que marxar, i bé, després de París va passar aquesta idealització a Londres, no? Que va ser per mi la meva segona ciutat important, no? Encara en una època en què Foiles era la gran llibreria europea, en què Waterspoon encara en començava, però després el tercer pas va ser New York, no? Sobretot New York, no m'agrada parlar de New York, perquè New York és un estat, i després dintre de l'estat hi ha una ciutat, i dintre de la ciutat hi ha barris, o dir-los condats, o dir el que vulguis. La gent va a Nova York, però no es mou de Manhattan, crec jo. I jo he trepitjat a fons New York i conec tot. Conec Bronx, i conec Brooklyn, i conec realment Staten Island, vull dir que hi veus les diferències significatives que hi ha, no? I en aquella època meva, realment, als Estats Units era el futur, era un país obert, i tenia una condició que per mi és molt important. Es pot expressar a través d'una frase, que és go ahead, van al gra. És a dir, llavors sí que vaig contrastar la retòrica francesa, per exemple, dic França perquè era el primer ideal, amb la forma d'entendre la vida dels nord-americans de la meva època. I dic de la meva època perquè probablement els Estats Units d'avui dia són molt diferents dels meus. Els meus són d'una època durada, és cert, que va des del final de la Segona Guerra Mundial, 46. Les guerres mundials, per cert, van ser dos. Sempre es diu la primera, la Segona Guerra Mundial. No, Segona Guerra Mundial A i B. Els americans van guanyar la del Pacífic i els soviètics van guanyar l'europea. I això és un altre gran error històric d'interpretació. Però, en qualsevol cas, aquella Amèrica era la meva Amèrica, i aquella Amèrica era una Amèrica realment que tenia molt atractiu en molts aspectes. Sobretot la contrastava amb el que passava amb aquella Europa, que era una Europa ja llavors subvencionada. I aquest realment sentiment l'he mantingut. Després vaig passar, jo he estudiat a 5 centres universitaris, he estudiat i he acabat els estudis. I realment el record de tots ells, és variat, però diguem, per un cantó el respecte a Deusto va ser per mi molt important perquè estava comandada pels jesuïtes i em van respectar sempre. Vull dir, allà em van respectar com a ciutadà. Vull dir, jo soc ateu i ells no, i per aquesta raó també vaig donar classes a Save, que també era jesuïta en aquell moment. Ara ja la cosa és més complicada. Però, perquè ens respectaven. Però, a part del respecte de Deusto, realment al centre on em vaig sentir molt còmode va ser a Stanford. Molt. Stanford per mi va ser una troballa, va ser un lloc extraordinari i tinc molts referents i moltes amistats. S'ha creat una xarxa realment, no aquestes xarxes d'avui dia, una mica dissipades, no, una xarxa real de gent molt interessant. Jo tenia companys com el Lawrence Primis, que en aquell moment era l'executiu del New York Times, o quan encara el Washington Post estava en mans de la família Graham. En Doug Graham va ser company meu. Vull dir, això porta també a que la meva filla va fer un màster a Axim, Arizona, i el meu net està fent un doctorat des de fa 2 anys a l'estat d'Oregon, amb un tema public policy, però sobretot el que és forestry, que és gestió mitjambiental. Bé, és a dir, Amèrica per mi és casa meva. I en canvi tu tornes a Barcelona, vius a Barcelona, amb una certa mirada crítica, però què és el que creus que té Barcelona que t'hi fa quedar? I què li falta perquè t'hi sentis intel·lectualment més? És a dir, home, per mi Barcelona és la meva ciutat. És la meva ciutat. I continua sent-ho, a pesar de que l'estan destrossant. És a dir, jo visc a Sarrià, on encara hi ha realment un aire de poble, encara respira realment allò que jo estimo, la ciutat que jo estimava, però realment crec que l'estan destrossant claríssimament i expressant molt críticament la meva posició respecte a que els últims governs, a partir de l'alcaldia d'Andries, això ha anat de pitjor a pitjor. Per mi, jo no estic d'acord amb el replantejament de transformar la ciutat en una central de patinets, d'skates i de bicicletes amb el Bronx d'Europa. No m'agrada. És a dir, crec que s'hauria d'haver fet d'una forma gradualista i realment respectant realment certes coses, i no s'ha fet. Normalment no s'ha fet. Per mi, per exemple, posar un tramvia
per la Diagonal. És una aberració. No se m'ocorre, mai se m'ocorreria... Els ciutadans vam votar en contra d'això i tanmateix es fa. Sí, No, o sigui, sí, votem a en contra i ho a fan. sobre vol dir que els ciutadans no importen res. Desgraciadament és així. Però es fa, però a més, jo me'n recordo que no fa gaire tampoc m'ho va repetir un que ja m'ho va dir, em va dir, però tu t'imagines un tramvia pel Champs-Élysées? Potser és el mateix. La Diagonal l'han destrossat, la Diagonal. La Diagonal podia haver estat realment un Champs-Élysées entre Francesc Macià i Passeig de Gràcia. Allà tenia que haver realment desenvolupat vida a través de cafeteries, llocs... Vull dir, vida. Aquesta gent estan tallant la vida. A veure, aquestes illes famoses, no hi vagis a la nit en segons quines illes, perquè el que hi ha són punxades. Aleshores, i després, mai havia estat una ciutat tan violenta com la que avui tenim. Això va lligat a altres coses, que no tenen res a veure, que és la política migratòria. Ja hi arribarem. Però bé, Barcelona continua sent la meva ciutat. Ara, és cert que avui dia, potser un terç de l'any me'l passo a l'Ebre. Jo vaig descobrir l'Ebre. Jo abans havia llogat, no comprat, però havia llogat una masia a l'Empordà. Però em vaig cansar. Em vaig cansar primer perquè en termes logístics era molt complicat, en tant que el tren, la meva companya va ser molt intel·ligent perquè va dir, per què no anem cap al sud? I ella va buscar i va trobar realment un lloc adequat. Nosaltres tenim una finca petita, mitjana, diguem, que està a 250 metres per sobre del delta de l'Ebre. Nosaltres, quan sortim de casa, de l'habitació veiem el delta de l'Ebre. I després, realment, tot el tema immobiliari ha arribat tard. No ha fet malbé tot això. És a dir, que a partir de l'Hospitalet de l'Infant fins a la Ràpita, allò encara s'hi pot estar, encara es pot viure. I un terç de la meva vida està allà. Jo tinc totes les condicions que necessito. Vull dir, és igual, el mateix que tinc a Sarrià. Vull dir, jo tinc realment internet, ho tinc tot. Genero la meva pròpia energia, perquè no sé, tinc plaques, tinc dos generadors i després tinc dipòsits perquè aigua, aquí vam fallar, vam baixar a 270, però no vam trobar aigua, a pesar que estem a 250 o 240, però no hi vam trobar. També és cert que jo faig mea culpa, no m'hi vaig dedicar massa en aquell moment, vaig deixar-ho en mans de tercers i aquestes coses no es poden fer, que has d'implicar, i aleshores, però tenim dipòsits, tenim uns 300.000 litres en cisternes, llavors no hi ha problema. Ens fugen simplement per la dutxa i per la cuina, per res més, no? Els de l'Ebre són la gran desconeguda i a vegades dic gràcies a Déu, no? Perquè si fóssim molt coneguts i milions de persones si després t'agradaria... Això ha sigut molt important. Tens raó. És que jo, per això t'ho deia, jo crec que s'ha arribat tard i ja no la poden fer molt bé. I llavors hi ha potser una altra condició que per mi és important, perquè jo soc català, tu deies català i americà afegit, però soc català. I com a català, a l'Ebre em trobo molt còmode perquè parlo amb la gent i parlo en català, tot Déu. Sí, de fet és el territori més catalanoparlant. És el territori de llar més catalanoparlant. Potser perquè no ha crescut massa. A veure, jo respecto a qualsevol que vingui que ha ganes de sentir-se català, d'integrar-se en una cultura que no té res a veure amb la cultura castellana. Això sí que és important que estigui clar. És un tema antropològic. Jo he estudiat 5 anys sociologia, 5 psicologia, vull dir que tinc una formació en ciències socials potent. És un tema antropològic, no és un tema de ciències, ni hòsties. És un tema de valors. I nosaltres tenim uns valors deguts a moltes coses. No oblides que en Pla sempre deia que som terra de pas, i com terra de pas hem d'estar pactant sempre. Perquè aquí han passat tots, els romans, els cartaginesos, tot Déu ha passat per aquí. I s'ha de negociar. I d'aquí ve el comerç, que és l'essència de l'activitat civilitzatòria. Llavors, és normal que per nosaltres l'esforç és important, per nosaltres realment la disciplina és important, i això, aquests elements d'una cultura que té arrels molt intenses, molt importants, no tenen res a veure amb la cultura de matriu castellana. Que no es tracta que si són bons o dolents, no, és una altra cultura. És una cultura on hi ha un poder absolutista, on hi ha un monarca, llavors hi ha
diguem, a l'entorn d'ell, una cort, que avui dia és una mica la llotja del Bernabéu, és el mateix, és el mateix. Llavors, i a partir d'aquí, la servitud. I bé, panem circenses, que deien els romans. Això demana un estat fort, demana Un estat fort, un estat dominant, un estat violent, un estat que realment el que vol és créixer per dominació i imposen la seva cultura tant com poden. I, bueno, fins pràcticament segle XIV, ara hi ha un llibre, per cert, molt interessant, que es diu Catalanofòbia, que és d'un catedràtic d'història, que es diu Josep Pich, no té res a veure amb mi, però es diu Pich, i és molt interessant perquè és una síntesi al llarg dels segles de com sempre han tingut aquest sentiment. Jo, per exemple, en una època de la meva vida, per raons professionals, jo tenia una consultora també, i aquesta consultora, els clients més importants els tenia a Madrid. El meu client més important, que va facturar més aquella consultora, que ja va morir, era Repsol en aquella època. Jo vaig facturar milions a Repsol, en pessetes d'aquella època, però milions. I vull dir, em trobava molt còmode. No té res a veure. És un problema de distància, repeteixo, de valors. I aleshores, clar, el que no pot ser és fer un mix, un melting pot. No hi ha melting pot possible. Ara, fa uns dies, encara que jo, els sondejos que es donen, no m'agrada l'estadística i crec que estan la majoria mal fets i no te'n pots fiar gaire, però en qualsevol cas, ara fa 4 dies han sortit uns que diuen, un sondeig que diu que els dos temes que més odien els espanyols, els MENA i els catalans. Home, hòstia. Encara. 5 segles més tard encara estem igual. Encara estem igual. Diu, de cada 2 espanyols, un odia els catalans per sobretot. Però, que em perdoni, jo no odio ningú. A mi em recorda això, aquella frase que va dir, em sembla que era Quevedo, que deia, són los catalanes que se aborto de la política. Això era una. Això estem parlant del 1640. Sí, aquí vaig jo. I l'altra, que era una frase que deia, Líder le enviava un escrit al rei Felip IV y le deia, tenga mi señor en cuenta que mientras haya piedras en los campos y catalanes en ellos, hemos de tener enemigo y guerra. Sí, bueno. Tot el 1640, no? I coses més gruixudes que aquestes, Vull dir, perquè fa 4 segles sí. D'això. Però és que ja estava allà, ja hi era, i aleshores que això... Hi ha un... A mi m'interessen totes les coses de la vida, però com que tinc una formació i tinc una tradició familiar ateística, diguem, aleshores segueixo gent com en Richard Dawkins, que és un gran neurobiòleg i més coses, no? I llavors ell, és curiós perquè ell parla de que al costat dels gens hi ha els mems, no els mems tals com s'interpreten avui dia en un altre territori del coneixement, sinó els mems que diuen que aquests es transmeten també de generació en generació, que encara no han identificat quin és el camí, però que es transmeten. Llavors jo crec que té raó, perquè hi ha un mem, que és aquesta catalanofòbia, que encara segueix viva, i diguem, hi ha gent que a mi em dol, diu la gent, a mi ni em dol ni em deixa de doldre, simplement que no la comprenc. Perquè jo, quan vaig no sé, si vaig a Burgos, doncs ho trobo molt normal. Repeteixo, el problema és un problema de distanciament antropològic, res més. Escolta, ara estem parlant en el país del tema del finançament, no? Sí. Del dèficit fiscal, de les aportacions que fem, que els catalans paguem 62.000 milions d'euros, totes aquestes coses. Ara hi ha una proposta. D'això també és una certa visió crítica. No és que sigui una visió crítica, és que trobo que és un bizantinisme, com he escrit, total. L'imperi bizantí era un imperi que es va anar desmoronant perquè era el món de les petites coses, de la mediocritat, de la middle majority, que diuen els americans. És tot mediocre. És a dir, a veure, escolta, una persona, una família, una entitat, una nació, com funciona? Com és capaç de sobreviure? Bueno, per què? Treballant, esforçant-se, fent coses, creant, innovant, genera uns ingressos. I com que ha de sobreviure, doncs ha de pagar una sèrie de despeses, no? Ingressos més despeses, resultat. Si resulta que tens més despeses que ingressos, què fas? Doncs redueixes les despeses, el que tu probablement estàs fent, no? Qualsevol, I llavors que no
agafes això, estalvies o reinverteixes, que has de fer sempre, per cert. Sempre una part l'has de reinvertir per fer créixer el teu projecte de vida. Repeteixo, una família, una persona, una empresa, una nació. Aleshores, nosaltres treballem dintre del marc de... A mi no m'agrada parlar de la comunitat. Això, la comunitat és un invent de l'OCDE del seu moment. Bé, és un invent, ja saps tu que es creen les comunitats autònomes i llavors la Rioja es passa el dia buscant un himne i una bandera. La punyetera vida havien pensat que ells eren una cosa separada. Ells formen part de l'Espanya imperial de Castella. Però és igual. Al nostre territori, en el que és a la Catalunya de sempre, treballem tots plegats i generem uns ingressos. Perquè aquests ingressos venen determinats perquè paguem impostos. Perquè la gent parla de l'Estat. L'Estat no és ningú. L'Estat és una ficció. L'Estat és perquè els catalans, és igual, els catalans són els que estan visquent aquí i els castellans que viuen aquí o els no sé què que viuen aquí també paguen impostos. I com que paguen impostos, això genera una bossa d'ingressos. Però clar, llavors resulta que d'aquesta bossa d'ingressos ve un ciutadà que és el que els agafa i els posa a la bossa i se'ls queda, se'ls emporta. Aquí deixen una mica un remanent per anar fent, que dic jo, se'ls emporta, però el sumatori és que quan ens els torna, a més d'una manera ridícula, amb bestretes i tonteries d'aquestes, no ens torna tot, ens torna... Hi ha estimacions, jo amb això he treballat molt i després hi ha estimacions de la gent de la càtedra d'Hisenda de la Universitat de Barcelona, la Bosch, l'Espasa, ho han fet molt. De cada euro ens en tornen, què ens en tornen? 55 cèntims, 60, 40 cèntims, no ens el tornen. Però és que, clar, això no ens el tornen des del primer moment que es construeix aquest sistema fiscal. A partir d'aquesta cosa que diuen democràcia, que per mi... I el 79, 78, no? Sí, 78, posa-li, 78. Si tu agafes això, fas el sumatori dels dèficits, perquè com que es queda una part, què passa? Doncs que aquí no hi arribem, ens queda un dèficit, ens queda un saldo negatiu. Si tu sumes això i ho deflactes, et trobes amb una xifra espantosa, a l'entorn de 600.000 milions d'euros que han volat. 600.000? 600.000 milions d'euros. És a dir, ara quan en parlem... Seria el dèficit històric de l'Estat amb Catalunya. Sempre ha estat així, a l'entorn del 7, del 6,5, del 8, sempre ha estat així. Perquè, a més, després hi ha les metodologies... 6,5, 7, 8% del PIB. Del PIB. Clar, nosaltres tenim un PIB ara de 300.000. Agafa el 8%. Ja està, tu. 24.000. Sí, això que dic jo sempre, aquest tema, deixen estar d'històries de que no sé què, de que llavors l'ordinalitat. Què ordinalitat ni què? Escolti'm, perdoni, ingressos més despeses, i això m'ho quedo. Que és el que fan al País Basc. I deixen que et digui, això no és el PNV. És el PNV més el germà petit de Somosol. És a dir, el PNV agafa les rendes perquè té una opció possible i perquè en aquell moment l'estat espanyol que s'està constituint després de la transacció, que no transició, transacció, 1978, s'espanta davant d'un conflicte que té greu dintre del País Basc. I llavors, escolta'm, arreglem-ho. De fet, el sistema basc funciona des del Pacte Vergara, al segle XIX. Sí, però això... Després, durant la Guerra Civil, em sembla que després de la Guerra Civil, el govern de la dictadura franquista li treu a Guipúscoa i a Biscaia, continua a Àlava i a Navarra, i després, amb el retorn del sistema aquest de la transició, Guipúscoa i Àlava agafen el mateix... Guipúscoa i Biscaia agafen el mateix que Àlava i Navarra. Però diguem, en primer lloc, el passat aquest famós, en aquella època, la tributació era ridícula. Correcte, ridícula. Llavors, realment, quan comença a ser la tributació seriosa, evidentment, les forces que són les mateixes de sempre, les forces que encara estan, no residuals, sinó que operen dintre del franquisme i s'han passat
s'han democratitzat per l'article 29, aleshores aquestes forces no volen això. No volen això. Però l'Arzallus els diu, cuidado, cuidado, així de clar. Cuidado perquè els nostres nois... Mira, jo he estat a consells d'administració on gent de l'aristocràcia basca, amb una taula de consell en privat, han dit estos chicos quizás sí que lo hacen mal, pero son nuestros chicos. És a dir, a veure, que jo vaig a fer a Deusto, i conec el País Basc. Aleshores, en definitiva, ells tenen unes condicions que a vegades que vaig bastant per allà. Em fa gràcia perquè, clar, parles amb gent i et diuen oye, nosotros somos independentistas, pero ¿qué coño? No lo necesitamos. Si tens la clau de la caixa i tens el Tens la clau de la caixa, pagues 4 duros per no sé què, que a més negocies cada any la quota la negocies cada any, i cada any treus alguna més. Ara han tret un tema de la seguretat social, cada any treuen alguna cosa. Perquè, clar, perquè ho tenen molt bé. A veure, deixa'm que et digui una cosa, jo ja entenc que el País Basc té una dimensió i nosaltres en tenim una altra. Nosaltres, escolta'm tu, mal comptats, nosaltres som el 19% del PIB, 19,5%, del PIB de l'Estat. Llavors, clar, no es poden permetre. Jo això ho tinc claríssim. Ara, per exemple, aquest partit, més que un partit, jo crec que és una corrent. Junts és una corrent per mi, no és un partit pròpiament dit, no té estructura de partit, tal com ho veig jo. Bé, ells ara demanen el concert, però mai els hi donaran el concert. És que jo ho entenc, jo em poso a la pell, es diu que l'empatia és això, et poses a la pell dels mandamasos de l'Estat, és igual, PP, PSOE, és igual, si són els mateixos de sempre. Jo ho deia en pla, això, aquí ni esquerra ni dreta. Per tant, no hi ha cap solució perquè el de finançament no té solució. Just. Mai, això és ridícul. El que el tractament aquest d'esquerra, tot això, estan buscant, si em permets, i seré molt dur, mantenir les poltrones. Per exemple, un consell d'administració d'una nova societat pel tema de Rodalies, on, escolta'm tu, que tu tens experiència, ostres, un consell d'administració on, cuidado, el president serà nostre. I què? Però resulta que hi tindrem el 49,9, però el 50,1 el tindrà l'Estat. El president, ara, què estem... Quan vagis a la Junta, tombaran el Tombaran el que doni la gana. I han de dir més, és que a més, ara ells estan encantats. Per què? Perquè aquests consells estan molt ben remunerats, Aquí s'ha de parlar molt clar i català, És a dir, una manera de domesticar alguns catalans independentistes notoris, i no vull dir noms, és posar-los en un consell. Tu mira que hi ha el Consell d'AENA. No, jo no parlo del senyor Duran Lleida, perquè aquest... Deixem aquest tema, No, parlo d'altres persones que estan al Consell d'AENA i que eren independentistes, o ho són, però estan al Consell d'AENA. I el Consell d'AENA està molt ben remunerat. I no parlem d'un altre independentista, per exemple, que està a Televisió Espanyola, que està molt ben remunerat. A veure, jo entenc que la gent ha de pagar el col·legi dels nanos i la hipoteca. Però ni l'un ni l'altre, que jo sàpiga, estan per pagar el consell, el col·legi dels nanos. Els nanos ja són grans. És a dir... Però, perdona, això, quan tu entres en una organització d'aquestes, més enllà que tinguis una bona retribució, no és també participar una mica del poder o tindre la informació necessària per conèixer el poder des de dintre? Sí, però això està molt bé per dir-ho, Això és entrisme, que es diu. Correcte, sí. Això el rei de l'entrisme, el que hagi sapigut llegir i estudiar bé les coses, saps qui era? Un ciutadà que es deia Trotsky. Sí. Però ells ho defensen així. Però fins ara, i ja porten algun temps, no s'ha notat la seva labor. És un entrisme de discoteca. Però com a mínim tindran informació, suposo, per entendre el cas d'AENA que has esmentat, no? Sí. És molt important saber què aporta l'aeroport del Prat al conjunt dels beneficis d'AENA. Aquesta informació no és pública, no és notòria, hi ha moltes sospites, però igual acaben aconseguint aquesta informació. No ho sé, i la fan pública. A veure, abans que hi entressin, ja si algú es volia rascar, les trobava, perquè resulta que dintre de la Generalitat d'AENA hi ha fons d'inversió, com tu saps, i aquests fons d'inversió tenen l'obligació de presentar comptes de les seves participades.
I jo, que tinc bona relació amb el món financer internacional, sé com trobar-les. Jo ja les sabia, aquestes històries. Ja sabia que realment la majoria dels aeroports espanyols són deficitaris. Ja ho sabia jo, això. És a dir, sabia la contribució que té el nostre aeroport. És a dir, Sabem més o menys no calia que hi entressin. Però sabem més o menys quin és el percentatge de beneficis d'AENA que venen del Prat? Bueno, Té una estimació realista? jo crec que les dades que m'arriben a mi és a l'entorn del 65%. O sigui, tots els aeroports de l'actual... La majoria dels espanyol aeroports són deficitaris. El 65% del benefici d'AENA ve del Sí, Prat. perquè respecte, realment, hi ha, en termes de rentabilitat sobre actius, és ROE, és un ROE. Return on equity. És ROE equity. I llavors, perquè Madrid ha invertit molt, llavors, clar, el rendiment és... Clar, amb les amortitzacions en baixa. Però és que aquí hi ha aeroports, això és com tot, vull dir, aquí jo, per exemple, a mi els esports m'agraden, i els he practicat, però vull dir que inclús però soc del Barça. Si juguen bé, que Mira, ja en són dos. Jo jugui bé o jugui malament, soc del Barça i la meva sang és blaugrana. Sí, Però vaja, jo si jugo malament t'haig de dir que no, però evidentment no m'agrada, m'avorreixo. Llavors, a vegades segueixo més la lliga anglesa, que la trobo més interessant que no pas l'espanyol. Però en qualsevol cas soc del Barça, no? Però bueno, és a dir, hi ha límits a tot, hi ha límits a tot. tu et declares capitalista crític Sí. amb el sistema, no? Sí. Què és el del sistema que més et fa patir? Mira, això... Tenim un drama aquí. El drama és que a partir d'un cert moment, el capitalisme, tu saps molt bé, que neix realment a l'Anglaterra de la revolució industrial. Una Anglaterra que realment que el poder fa coses inimaginables per expulsar la gent del camp i portar-la a les ciutats perquè necessita mà d'obra. Però realment això, gràcies a les tecnologies, en aquell moment importants, el vapor, etc., produeix realment uns rendiments importants amb dificultats, però que arriben a tota la població. El qual fa créixer la societat, no? És a dir, i els pares intel·lectuals, l'Adam Smith, el David Ricardo, el Stuart Mill, són gent amb seus pros i contres, però que tenen una voluntat de fer créixer la societat com a tal. Fixa't que l'Adam Smith, per exemple, diu una cosa curiosa, avui dia es podria actualitzar, que les patronals són perilloses perquè quan es reuneixen els empresaris només pacten una pujada de preus. Això ho diu l'Adam Smith, i en bona mesura és cert. Aleshores, aquest capitalisme d'origen creix i fa créixer tot i s'escampa. I hi ha un moment important que a vegades no es coneix prou, i és que, per exemple, quan als Estats Units, per què neix als Estats Units? Per què allò que era una colònia britànica? I em permet que et digui que quan parlem del món de la Gran Bretanya, jo sempre dic, cuidado, a la Gran Bretanya, abans, avui i demà, malen l'aristocràcia anglesa. Els escocesos, pobrets, i els gal·lesos no pinten res. I Irlanda del Nord és un pastís. Aleshores, els anglesos tenen una colònia, els hi funciona molt bé, però apreten, i llavors hi ha una oposició de la gent, dels colons, de la gent que està allà treballant perquè paga masses impostos. Perquè al final aquesta revolució és una revolució fiscal, com quasi totes. També la francesa, en bona mesura. La burgesia no vol pagar els impostos a la monarquia. Però bé, llavors, clar, aconsegueixen, després d'unes guerres, menys dures del que expliquen, la independència. Però dintre dels founding fathers, dels pares fundadors, hi ha dos corrents molt diferents. Hi ha una corrent que està realment vinculada a la revolució industrial anglesa i una corrent que és tot el contrari, que és una corrent que el que vol és transformar els Estats Units
amb un gran camp on es cultivi, es conrei tot. És a dir, al paral·lel d'això també hi ha dos corrents afegides, la corrent federalista i la corrent de Washington, que estan sortint, ara estan sortint aquestes diferències significatives. El gran corrent des del punt de vista econòmic, qui guanya al final? Els que diuen, no, fem com en fan els nostres pares, que són els anglesos, i invertim i creem indústria, i pam, pam, pam. És a dir, aquest capitalisme és el meu capitalisme. És a dir, jo he estat considerat d'empresa de molts sectors, però on m'he sentit més còmode és a les industrials. A les industrials, perquè a mi m'agrada fer coses. Ara hi ha un debat intel·lectual entre el que diuen els makers i els takers. Llavors, a mi m'agrada això, a mi m'agrada baixar a planta, a mi m'agrada parlar. Jo he sigut considerat una indústria química i jo no tinc formació química, però m'agrada parlar amb els investigadors, m'agrada embrutar-me, que dic jo. Aleshores, què ha passat de tot això? Bueno, què ha passat tot això? Que s'ha anat degradant, i aleshores hi ha un moment en què tu saps que comença la deslocalització de plantes, no? El famós cinturó de l'òxid a l'entorn dels llacs. La globalització. Clar. Però amb això també té incidència una cosa important, que és el 1971, em sembla que Nixon aprova treure el dòlar del... Sí, el patró or. El patró. No? Diu que ho fa per una temporada. Diu, ho farem per una temporada perquè té un moment de crisi i ja hi tornarem. No hi hem tornat. I per tant, avui en dia la moneda no representa un valor intrínsec, representa una confiança. Aquí hi ha una cosa que, ja que la cites, la recordarem d'ara. És a dir, en Milton Friedman, que és el pare de la literatura, que és un monetarista, que és molt bo, però és un monetarista, és quan li diuen, escolta, i per què li diu això? Per què? Perquè no és perquè... A veure, en Nixon es troba amb la guerra del Vietnam amb una despesa espantosa. A més, en Johnson, demòcrata, té un projecte de gran societat que també suposa una despesa. És a dir, a partir d'aquí és cert que apareixen coses interessants, encara que això és una política d'economia subvencionada, el Medicare, el Mediet, és a dir, una sèrie per ajudar la gent, a l'estamping, que dic jo, la gent li donen uns paperets perquè puguin alimentar-se, anar a buscar menjar. Perquè en aquest moment encara hi ha 40 milions de ciutadans nord-americans que van amb els cromos a buscar menjar, en aquell país, el país més important del món. Bé, aleshores, li diu, no pot ser perquè venen els bancs centrals europeus, porten els dòlars i tu has d'anar a Fornós i agafar or i donar-los. I això no pot ser, tu, que ens quedarem sense reserves. I llavors és quan es fa això. I es deixa les monedes en flotació. I clar, les monedes en flotació, una manera en flotació és el món de l'especulació. És perfecte. Llavors comencen a pensar i comencen a... I fixa que en aquell moment, dintre dels acords, després de tot això, Bretton Woods, 1946, Bretton Woods, on es va definir un sistema monetari internacional, neix el Fons Monetari Internacional, neix el Banc Mundial, que es diu ara. Tot això neix allà. I una de les coses que posa la condició de Bretton Woods és que el capital no es mogui. No es mogui. Però, clar, tot això se'n va fer punyetes. I comencen a moure's el capital. Quan es mou el capital, tu saps, es guanyen més diners movent el diner que no pas treballant. Que no pas fabricant. Makers and takers, clar. I llavors, mira, deixa que et digui una cosa que és anecdòtica però és important. Jo ja he dit, vaig estudiar a Stanford. Bé, són gent que cuiden molt els alumnes. Vull dir, les ciutats nord-americanes cuiden molt l'alumnat. Tota la vida ets alumne. I llavors tenen el butlletí, fan reunions, la promoció, totes aquestes històries, no? I hi ha una cosa que a mi em crida molt l'atenció. Bueno, em crida, ara ja no, ja ho trobo normal, s'ha transformat en rutina en això. I és que veig que els màsters, jo agafo els màsters, no? Stanford tenia una cosa molt bona. Aquí la gent, abans fèiem les carreres de 5 anys, te'n recordes? Sí. O de 6, hi havia alguna. Bé, llavors resulta que aquí algun savi se li avorreix que això no aquí, a Europa, no, això no, ara de graus de 3 i després un màster de 2, amb 3 més 2, que jo sàpigui són 5. És el mateix per desilvanat, no? Llavors, ostres, allà
a Califòrnia, a Stanford, eren molt seriosos amb els màsters. No com aquí, això és Can 60. No, eren molt seriosos. Com vol dir? Que tu acabaves el que fos, havies estudiat a la Universitat de Berkeley, allà mateix, i tenies realment allà un grau. I anaves i volies fer el màster i et deia no, vés a treballar uns 2 o 3 anys i després torna. Perquè entenien que no es podia fer un màster si no tenia una experiència. En fos real i tenien raó. Jo estic d'acord amb això. Absolutament. Absolutament. Jo n'he fet 2 i primer he estat 10 anys treballant. Sí, tu, 10 anys treballant i he fet un altre. Escolta'm, tu, jo l'última cosa que vaig fer, perquè a més m'ho va demanar en Castells en aquell moment, que era un home que venia de Califòrnia, precisament, el gran Castells, en teoria de la informació, va crear un màster a la UOC, consument a la UOC va començar, estic parlant de l'any 2001, jo vaig fer un màster amb una cosa estranyíssima que es deia Societat de la Informació i el Coneixement, no? I el vaig fer, i això no tenia edat per fer un màster jo, però ho vaig fer, perquè em vaig trobar selectiu, perquè em va dir apunta, que serem molt selectius, hi haurà aquí una gent de molt nivell, i el vaig fer. Vull dir que Califòrnia, Stanford fa això. Tu vés a treballar, doncs vine. Molt bé. Però llavors jo veig, quan acaben el màster, on van aquesta gent? Ells, o sigui, la universitat dona aquesta informació. Mira, jo vaig estar a Stanford el 83, d'acord? Aleshores, jo dono el perfil a quins sectors on van els màsters a treballar. Al 83 hi havia a l'entorn d'un 60% que anaven a la indústria. Llavors hi havia posa-li a millor un 20% que anava al món financer pur, al banc d'inversió, i després posa-li un altre 20, o és igual, que anaven al món de la consultoria, de l'alta consultoria. Saps on van avui? El 90% van a banc d'inversió o gestions d'actius, shadow banking, o alta consultoria. El 90%. O sigui, per què? Perquè, clar, és millor ser un taker que un maker. Claro, es guanyen molts més diners, i és més còmode. A veure... Però això ara ho relligo amb una pregunta. Ara va haver-hi la crisi de les subprimes, 2008, 2010, tot això, hi havia aquella frase del Macron que deia que cal reinventar i repensar el capitalisme. Realment s'ha repensat, reinventat el capitalisme? No, això va, el Macron... A veure, el Macron és un senyoret que diu que no té ni puta idea del que parla. El Macron és un ciutadà que era un executiu de banca d'empresa de Rothschild. I aquest senyor, suposo que s'avorria perquè quan tu, a més, banca privada, era banca privada, no banca d'empresa, banca privada, la banca privada, els gestors de banca privada són gent que viuen molt bé, i puc dir perquè en conec uns quants, Per què? Perquè tenen una cartera petita, de gent que té molts diners i viuen molt bé. Llavors, com que vivien molt bé, ell es va ficar en altres coses i feia debats, i entrava. Llavors va prosperar i llavors algú li va dir per què no muntem un partit? I se van inventar un partit, el mateix que Podemos aquí, vull dir, que ens venen del món universitari i allà venien del món de la banca. Però fem una cosa, i com que a França en aquell moment els socialistes estaven ensorrats, estan a tot arreu, però és que els partits tradicionals, els partits de tendència conservadora i radical socialista, que no té res a veure amb el socialisme, que eren partits de molta tradició històrica, estaven ensorrats, i la gent, avui dia, vota el que surt més a la tele, perquè és més maco, el look i totes aquestes històries, venen, jo sempre dic que ara venen polítics com venen entrepans. Hi ha un llibre que parla això, un del Sheldon, que es diu Democracy Incorporated. Sí. No sé si el coneixes. Sí, el conec, clar. La dictadura inversa en la qual els polítics són els representants del poder. Absolut. I que es fan unes eleccions per simular que hi ha un sistema. Per simular. Llavors el Macron, es troba amb això. Llavors, el que digui ell sobre el capitalisme, si no té ni idea de què està parlant. Aleshores, perquè aquesta ja em permès insertar aquí una acotació, i és que el món de la mediocritat està realment empapat, sobretot a l'Europa occidental. Hi ha un llibre que recomano sempre públicament, que és el llibre d'un dels intel·lectuals més interessants que hi ha en aquest moment, que es diu Emmanuel Todd. Emmanuel Todd és un llibre sobre la decadència de l'Occident, que és un llibre que s'ha d'històric, perquè ell explica per què Occident ha anat... Com es diu aquest llibre?
La decadència occidental. La decadència occidental. Sí, és a dir, és un llibre extraordinari. En menys tot, és un tipus plural, que diu, a mi m'agrada la gent que és plural, és a dir, no la gent unidimensional. És un tipus que va estudiar història, per mi és un dels grans demògrafs que hi ha avui dia al món, després és un home que té una visió de conjunt de tot, és a dir, toca totes les tecles, totes les que pot i més, i les integra, perquè no n'hi ha prou de tocar-les, sinó les integra. Jo amb ell no el conec personalment, però el seu pare, jo era molt jove, sí que vaig tenir ocasió de conèixer a l'època aquesta en què París era per mi el món. Jo vaig conèixer el seu pare, que va ser un dels fundadors de Le Nouvel Observateur, que en aquell moment era una publicació extraordinària. I ell era un tipus d'una categoria intel·lectual i després té un fill extraordinari. I és un tipus que explica tot això. Bé, aleshores, clar, el Macron, el Merz és un senyor que ve de BlackRock. És un senyor... El Merz és el primer... Alemanya, sí, ve de BlackRock. Mira, jo l'altre dia vaig tenir l'ocasió, perquè jo em moc molt amb les xarxes internacionals, d'escoltar un debat al Parlament alemany on la representant, que és una dona en aquest cas, d'Alternative für Deutschland, és a dir, Alternativa per a Alemanya, el va rebregar. És a dir, el va rebregar, perquè realment els seus arguments són extraordinaris, perquè aquesta és una altra. Amb aquest partit li han posat una etiqueta, que la dreta. Si tu tens la patxorra, perquè si no, de documentar-te, doncs veuràs que és un partit que no... Què és això la dreta i l'esquerra? Aquesta és una altra. Què és que passa? Ara el Zelaya, que és un bon analista basc, sempre diu que només hi ha un partit ara, és un partit únic, és igual. Es discuteixen en coses menudes, però realment és un partit únic. Aleshores, realment el partit únic, que és el Merz, és el Macron i la seva corrent, no sé com es diu, el Starmer, que li està sortint tot tipus de problemes, perquè l'Starmer, que era un home, era un funcionari, l'Starmer, que també aconsegueix majoria absoluta. És que és molt gruixut, això. Si ho segueixes, et quedes esparverat. Aconsegueix majoria absoluta al Labour. I resulta que al cap d'un any, el sondeig que fa societats, en aquest cas, tradicionals, del món de la investigació, i li pregunta a la gent, a la mostra de la població, bastant representativa, què pensa del Starmer? Són respostes tancades, que es diu, perquè molt bé, regular, mitjà, inoperant, incompetent. El 60% de les vots és un incompetent. A Gran Bretanya. Sí. Incompetent, no és que sigui... Hi ha enquestes similars als Estats Units sobre el Trump, no? Diuen? Sí, però el del Trump, si vols un dia parlem del Trump, però no m'explico. Quedem-nos a Europa. Sí, no m'explico. És un incompetent. Però és que aquesta setmana li ha sortit un regal de nassos. I és que ell agafa amb un ciutadà que diguem, ja tenia un passat una mica fosc i el nomena ambaixador a Washington. I ara resulta que aquest ambaixador a Washington està fins al gorro amb el tema Epstein. Però d'aquests que es vesteixen de senyora, que a mi, jo no m'hi fico, cada un a la seva vida privada que faci el que no li la gana. Correcte. Però que després no vagi defensant públicament uns valors que... Escolta, tu parles del poder de la banca a l'ombra, no? Tot això que estem dient, dels diferents fons, que són, en fi, tenen gent col·locada en les presidències o primers ministres dels governs més importants d'Europa, no? Correcte. Per tant, vivim a Catalunya vivim un país dominat per diversos factors, però aquest n'és un important, no? Hi ha decisions que es prenen a Londres o a Nova York que tenen un impacte molt important. Totes les importants, totes. I per tant, els ciutadans de baix, les pimes, els professionals, els ciutadans, què podem fer per influir en aquest joc? Quin paper ens queda? No hi ha una fórmula, però que sí, el que crec que no s'ha de fer és anar a Brussel·les. Perquè Brussel·les no pinta res. Vull dir, quan tu veus el comportament no d'ara, perquè la comissió, però abans no. L'últim comissari europeu de nivell era en Jacques Delors, i fa molts anys que va morir. Vull dir, si tu mires la Comissió Europea, és per plorar. És a dir, llavors... La presidenta de la Comissió Europea arriba a acords amb els Estats Units que els mateixos
Després li diuen que on vas a parar amb això, no? És que, sí, però és que a més aquí els interessos de cada un, després, és la posició de la Comissió Europea, la bel·ligerància de la Comissió Europea ficant-se en un terreny que no coneixen, que no l'han tractat, que no l'han analitzat, com és el tema d'Ucraïna, perquè aquesta és una altra. Aquesta russofòbia històrica, sobretot britànica, contra Rússia, quan Rússia tenia que haver sigut integrada, quan desapareix la Unió Soviètica, que és un suïcidi assistit. La Unió Soviètica no desapareix perquè l'han invadit, és un suïcidi assistit. Es posa de manifest que realment aquell sistema no funciona. Llavors, d'una manera bastant gradual al començament i després molt ràpida, es desapareix. No? En aquest moment, en lloc d'agafar el que queda de Rússia, que continua sent molt, en termes sobretot territorials, no oblidis, Sí, amb energia... fins a Vladivostok. Sí, però en aquest moment, la idea, per part d'alguns analistes, Mearsheimer, en Kagan, que és el gran analista del món soviètic, que havia sigut ambaixador, la recomanació és integrem-ho, fem Europa. El que deia en De Gaulle deia Europa acaba els Urals, Rússia forma part d'Europa. Fan tot el contrari. Agafen, posen, empenyen amb un ciutadà que al part de que sigui alcohòlic o no és igual, pot ser alcohòlic i pot ser un bon gestor, posen el Yeltsin, els rodegen d'una sèrie de ciutadans financiats per la banca internacional, sobretot la britànica, i això ho conec molt bé, perquè jo vaig tindre com a soci un banc d'inversió. I jo anava durant un temps de la meva vida quasi cada setmana a Londres i cada mes a Nova York. I me'n recordo molt bé que a vegades amb els break que fèiem a les reunions del comitè de l'empresa, que jo era conseller delegat, i venia algun ciutadà per allà, que venia allà per xerrar una mica, i venia i deia que havia estat a Moscou i explicava que s'havien forrat, que s'estaven forrant. Perquè s'havien quedat tots els actius que volia, perquè el mecanisme era senzill. Era simplement, anem a privatitzar-ho tot. Haig de dir que... Sí, que entrem cupons al poble, sap què fer-ne, jo ho he i explicat. aleshores n'hi ha uns quants que compren, Jo tinc un llibre que aquests monopolis... Sí, el capitalisme des de l'òptica del cinquè de cavalleria. I realment això va ser així com tu dius. Van dir, és molt fàcil. La siderúrgia més gran del món estava a la Unió Soviètica. Llavors, què hi havia allò? 40.000 ciutadans, els hi donen uns papers. La gent que ha nascut 1917, Revolució Soviètica, 1917, ha viscut tota la vida amb un concepte, diguem, de la propietat, que és de l'Estat, ja hi tornem-hi, però que no està ningú, li donen un paper i diu, això què val? Llavors, què fa aquesta gent? Així que pot, que ja estava orquestat, evident, agafar i buscar primer Algú que els hi compri. el seu cap. Algú que els hi compri per poder-se alimentar. La nomenclatura aquesta, antiga... La nomenclatura esdevenen oligarques. Oligarques, és a dir, canvi d'etiqueta, ara són oligarques, no? Però és que es queden societats així de bèsties. Però llavors, amb quins diners? Amb els diners de la banca britànica sobretot, anglesa, sobretot, i no vull citar, perquè sé qui són. I aquesta banca financia, però fa una cosa molt bona, normal, des de l'òptica de la banca. Jo et deixo calés i em quedo un paquet. Un paquet de les accions del que tu et quedaràs. I després ho poso al mercat de capitals i aquí es forra tot Déu. I això dura 10 anys, Això dura fins que arriba el Putin. Des del final mitjans 90 fins al mitjan del 2000. No, fins al 2000. El 2000, que aquesta història ja l'he explicada, la història del Putin és extraordinària. El Putin diu això s'ha acabat. El Putin diu s'ha acabat. El Putin agafa els oligarques que realment diuen no, els casca. Que és el que faria jo. Així de clar. Els casca. Fora. O a la presó o tu mateix. Fora. I llavors els que queden, que n'hi ha, diu, no oblideu que per sobre de tot està el govern de la Federació Russa. Si us passeu així, acabareu com els altres. Tu em diràs, molt bèstia, sí. Però en moments de la història com aquest, és necessari fer això. Des d'aleshores, posa ordre.
si tu fas sondejos, hi ha societats d'investigació que també fan sondejos a la Federació Russa. La Federació Russa és un país capitalista. És que, clar, la gent es fa... L'expressió aquesta catalana d'un pa com unes hòsties, doncs serveix això. És un país capitalista, tu, que jo conec allò. Coneixia quan era una soviètica i ho conec ara. Vull dir, és un país capitalista com un piano, ara, i funciona com a tal. Però què ha fet en Putin? Primer, ha recomprat tot allò que és estratègic. I ha aplicat els europeus i els americans en el seu moment, fins a Biden, han aplicat aquesta política de sancionar. Històricament està realment més que provat que les sancions no serveixen mai, perquè el que fan és cohesionar els sancionats. Sí, davant un enemic extern. Jo deia, els sondejos que es fan, resulta que l'adhesió al govern, i sobretot representat en la figura de Putin, però l'adhesió al govern i al Lavrov, tota aquesta gent, és enorme per part de la població. Però si te'n vas al segment entre els 18 i els 30, el 95% d'aquest segment ha mort. És a dir, pot haver... Els que podien ser contraris, perquè no tenia la mateixa política de la fundació. Aquest per una. Per què? Perquè ha posat ordre, perquè estan orgullosos del seu país. Perquè ha pillat, a més, un keynesianisme de guerra. Ha agafat el manual d'en Keynes, o de Keynes, que diuen aquí, i l'ha aplicat a rajatabla. S'ha quedat als sectors estratègics, l'energia. Qui són els grans? Abans Gazprom era d'un oligarca, ara no. Rosneft tampoc. És de l'Estat. I ha estat portat per uns professionals. Clar, és un canvi radical. És un canvi radical, en definitiva. Clar, amb aquesta situació, què ha passat? Pues que la corrent dominant ara, que per cert això tampoc... perquè clar, els mitjans de comunicació aquí no saben res de res, i la que era la nostra ara és la d'ells, no sé què, O sigui, parlo de TV3 i aquestes tonteries, vull dir, no saben res. Saps què és la corrent dominant dintre de la Federació Russa? Pues la siberiana, és a dir, que consideren que, imagina't, que en Putin tindria que ser més dur i que la Federació Russa no és europea, és euroasiàtica. I per no dir, com diuen ells en rus, és més asiàtica que no pas europea. Escolta'm, amb tot això, amb aquesta Europa que pintes dividida, reticent, sense un lideratge clar, sense un projecte propi, tu has fet ara un comentari o un article que va escriure que la resposta europea a Trump era patètica. Patètica. Llavors, si afegim la pujada de la Xina, en aquest món que ha deixat de ser multipolar o bipolar després de la Guerra Freda, després multipolar i ara sembla que hi ha 3 blocs que volen, o no sé si Rússia i Xina formen un bloc i els Estats Units un altre, europeus ens quedem aquí al mig sense un projecte clar. En el cas de més, si ho baixem, en el cas de Catalunya pinta alguna cosa amb tot això? No, tu m'has fet una pregunta que jo no t'he arribat a contestar. Jo t'he dit que nosaltres no hi anem. Si tenim, tindríem que tindre gent preparada que no la tenim, sí que la tenim, però que no estan en el món públic. Desgraciadament, hi ha gent a casa nostra, hi ha gent a Catalunya, hi ha gent molt preparada. Alguns estan aquí, altres estan a altres llocs del món, però són gent molt preparada. I que alguns en el sector hi ha, per exemple, gent crítica i fonamental dels grans creadors de la intel·ligència artificial, són catalans. Sí. No, i Torrassa t'hi trobes per tot arreu. Però, diguem, tindria que fer un equip de gent d'aquest nivell i realment anar, que dic jo, no anar a Brussel·les, anar a Nova York, anar a Madison, a Madison perquè hi ha uns quants. És a dir, entrar d'una forma permanent en contacte amb els grans inversors, que són avui dia gestors d'actius. És a dir, és més important conèixer personalment amb el Dalio, per exemple, molt més important, que no pas conèixer a la senyora aquesta, no sé com es diu, la presidenta de la Comissió Europea, La Ursula von der Leyen. Aquesta senyora que monti a cavall, que és el que li agrada, però que no es merdi, perquè no té ni punyetera idea del que porta entre mans. Escolta, tu has dit que la independència arribarà quan els oligarques camuflats tinguin prou, Aquests són els oligarques camuflats. Aquests són els oligarques camuflats. Aquests són els que marquen de bona. Sí, perquè, fixa't tu, hi ha una escola a Anglaterra, que ara fa temps que no sé d'ell, perquè és un tio molt interessant, que estudia una mica el món en termes econòmics i en termes sectorials, el món occidental, no? I llavors diu, escolta'm, si tu agafes, per exemple,
la borsa, l'Standard & Poor's 500, si tu agafes l'Standard & Poor's 500, que és un índex, i tu dius, mira, doncs està bé així, però atenció, perquè resulta que hi ha 10 valors, que aquests 10 valors sols són el 34% de l'Standard & Poor's 500. O sigui que hi ha 10 i després hi ha fins a 500. No, l'IBEX 35 li passa el mateix. Aquí està. És a dir, això, Aquí són blancs. per cert, aquest plantejament ja ho va pronosticar Marx, que era un tio que tenia el camp molt ben a Montpellier. Ja ho va pronosticar. El capitalisme tendeix a la concentració. Però és que... I la missió de l'Estat, segons els liberals, és impedir aquesta concentració. Sí, però això no funciona. Ja, continua. Però és que, a més, tot és concentració. Perquè llavors tu dius, bueno, però és que si tu agafes llavors i te'n vas a, no sé, a Nvidia, per exemple, que és una mica l'estrella de la pel·lícula, si tu te'n vas allà i tu analitzes l'estructura accionarial, també hi ha concentració. És a dir, que al final els Vanguard, els State Street, els BlackRock, tots aquests manen a tot arreu. Llavors, per què has de perdre el temps en anar a parlar amb els... A veure, els polítics professionals, perquè els polítics ho som tots, perquè som humans i estem en societats, estem a la polis, la politia de polis, i l'Aristòteles ja deia allò de zoon politikon, som animals socials. Aleshores, ara, els professionals, els que es dediquen a això, ho han de tindre clar. Vull dir que... Perquè el professional és un ciutadà, en aquest moment, ben remunerat, molt ben remunerat. Jo recordo que quan jo era jove, anar a treballar per l'Estat, diguem, era una mica degradant, perquè jo quan era, no sé, tenia 18 anys i començava a pensar a estudiar coses, doncs, ostres, tu, qui va, no? Llavors, no agradava, perquè, bueno, et deia, no, però és un lloc segur, no guanyes gaires diners, però és segur, després els triennis i, no sé, els quinquennis en aquella època, bueno, però clar, això avui ha canviat, perquè ara resulta que a sobre estan ben remunerats, però són empleats, no tenen més poder que... Per què en Trump té poder? Perquè és un home que té fortuna i no depèn de ningú. Sí que depèn, perquè hi ha moltes pressions, però té una fortuna. És a dir, jo amb això també vaig veure en el seu moment una diferència significativa entre Europa i Estats Units. Als Estats Units, molta gent, quan arriba a la política, són gent que ja han demostrat professionalment que són realment potents i tenen un roc a la faixa, que diu, tenen diners o tenen posicions. Llavors es dediquen a la política quasi com una prestació. És a dir, ara vull treballar per la societat. Allà en diuen public servants, no? Ni més que exacte. Aquí no hi ha l'autoritat, no? Exacte. I fixa't tu que la diferència... Molt bé, això que dius, jo s'ho puc dir moltes vegades. Aquí és un funcionari, que vol dir burocràcia. Al món anglosajó ets un public servant, que és un servidor públic, que no té res a veure. Aquí, les empreses cada dia estan més collades perquè has d'omplir molts papers que no sé per què serveixen. Jo, per exemple... Parlem un moment d'això de Catalunya i ho aterrem amb les pimes, no? Sí. Les pimes són el cor de l'economia de Catalunya. Sí. I aquest cor que batega mitjanament bé o bé, no? Per més exportem el 50% de la nostra producció, si comptéssim l'exportació cap a fora de Catalunya, doncs seria gairebé el 70-80%, no? Per tant, som un país eminentment exportador. Com és que marquem tan poc l'agenda política? Perquè, l'agenda política, primer perquè amb aquest estat que estem integrats, l'agenda política la marquen realment les grans companyies. I a Catalunya no tenim grans companyies. No tenim grans companyies perquè... Les que tenim, que no t'ho volia lligar amb una altra pregunta, és aquest ecosistema de subvencions, de càrrecs, de control de l'Estat, fa que les grans companyies d'un territori acabin sent... Sí, ja ho hem vist. En el moment en què hi ha aquell petit esboç que no prospera de ser independents, ja veus com es desplacen ràpidament, perquè viuen d'això. És a dir, no és broma, és a dir, si tu analitzes les grans companyies de l'estat espanyol, veus que privades, amb una història llarga, història com a societats privades, no n'hi ha gaires. És a dir,
en el moment en què comença a privatitzar-se l'espai públic, en termes empresarials, es reparteix entre amigos i conocidos. Aleshores, clar, aquests amigos i conocidos pinten molt. És a dir, la gran empresa que ha crescut és l'obra pública, perquè i l'obra pública, el repartiment de projectes es fa, ja ho deia, pues allà al Bernabéu, per dir alguna cosa, metafòricament parlant. Per tant, en aquest món tu has escrit que la independència de Catalunya és viable econòmicament, et declares com a independentista i independent. Realment, la política catalana actual, aquesta submissió que té o que sembla que hagi oblidat aquesta idea després dels fets del 2017, tot això creus que té, per gent jove de Catalunya, creus que té alguna incidència important que els faci ser reticents a la participació política o els faci decantar-se cap a altres opcions? Venim d'una etapa de desencís. Venim d'una etapa de desencís que diguem, jo sempre dic que el que és independentista ho era, no ha deixat de ser-ho. Pas enrere no es fa. Una altra cosa és anar a una manifestació perquè és una descàrrega d'adrenalina. Això és un tema de cortisol i adrenalina i és un problema purament de neurotransmissors, no té res a veure. Però el que és independentista de veritat ho era i ho és, el que passa que ara està en silenci. Però aquest independentista, a casa seva, de la mateixa manera que els nostres pares no parlaven, la meva generació no ens parlaven de la guerra perquè ja l'havien patit, realment l'independentista, aquest declarat, tampoc parla en família de la independència. Llavors, el jovent realment no té aquest sentiment. Primer. Segona cosa, el jovent està desencantat de tot. I aquest desencant passa també, i aquest tema ens portaria molt lluny, per una educació que ha anat a pitjor. És a dir, mira, ara... I em passen de l'exigència i de buscar la meritocràcia i l'excel·lència a un sistema de no deixar ningú enrere, i quan deixes ningú enrere, la velocitat del grup és el de l'últim, no? Bueno, això... És una mica va apuntat al sistema educatiu català. Això quasi és el codi penal per mi. Perquè, clar, fixa't bé, resulta... A veure... Considerem l'excel·lència una manera de discriminació, no? Clar, perquè... En la formació. Clar, per què s'han equivocat? Perquè una cosa són els valors que els has de tindre a la família i a l'entorn proper, el que és el grup primari, els valors estan allà. I una altra cosa és els coneixements. L'escola, el que ha d'ensenyar l'escola no és gestió de gènere, per favor. L'escola no ha de fer taller emocionals, però què diables? Que no saben, a més els que fan aquests tallers no tenen tampoc formació per fer-la, però és que l'escola el que ha d'ensenyar són matemàtiques i geografia i potser geopolítica, perquè és important la comprensió global, però física, potser una mica de quàntica també, però no gestió emocional, però què s'han cregut? Llavors, aquesta. Segona, ara no es pot suspendre. Parla tu amb algun professor d'ensenyança mitjà, estan esparverats. Perquè no hi ha autoritat i l'escola ha de tindre autoritat. L'autoritat és molt important a la vida. Una cosa és ser autoritari i una altra cosa és tindre autoritat. S'ha de tindre autoritat, perquè l'autoritat vol dir respecte. Autoritas. Claro, ni més ni menys. Respecte. Llavors no hi és. I a sobre no pots suspendre ningú perquè si no, realment, m'entens? Es crea. Mira, jo en una època era coneixedor d'una companyia, és igual, i vam estar a punt de comprar una empresa del nostre sector a Itàlia i sempre l'explico com a exemple d'una forma d'entendre la vida. I me'n recordo que, estàvem negociant, al final no es va fer, però estàvem negociant, i era una empresa tecnològica de l'època industrial, i jo parlava amb el director general, i l'home em deia, equip d'enginyers que tens i tal qual, dic, escolta'm una cosa, és que m'has ensenyat uns anuncis, que estàs buscant uns enginyers, i veig que poses promocions del tal, als tindres. Què és això?
Diu, home, perquè aquestes promocions van ser d'aprovat polític i jo no em vull d'aquests enginyers. Jo vull un enginyer que hagi fet la carrera. Així de clar, tu. I això d'això. Perquè, clar, a veure... Però això és això a nivell de país, per tant... A nivell de país. Per tant, sí, hauríem d'anar concloent 4 coses. És a dir, pel futur de Catalunya, l'altre endemà de Catalunya, si ja tinguessis 100 directius joves al davant, què els hi diries que han de treballar i quin error haurien d'evitar? Jo crec que hem de treballar fonamentalment, primer, en formació. S'ha de fer taula rasa en formació. És un desastre. Vull dir, perquè aquests que fan tallers emocionals després fan batxillerat emocional, o com es digui, i després fan carrera emocional i de gènere. Vull dir, formació, radicalment, un canvi de sentit. Infraestructures, s'ha d'apostar per les infraestructures. És a dir, s'ha de comprendre que això és prioritari, que l'economia sense infraestructures no funciona, que diguem ara que surtin ara, per què 45.000 milions? Si tot és el mateix. I tercer, evidentment, s'ha de lluitar per la independència perquè aquesta independència els afavorirà amb ells. No es tracta... A mi ja m'importa un bledo. Jo ja em preocupa la meva vida, no és aquest el tema. Ells, el jovent, sí que ha de lluitar per la independència perquè li convé entendre què significa una compta de resultats i què significa un balanç. Mira, jo sempre he dit, i ja tu saps aquest llibre que té 12 anys ja, que és un llibre, La independència per la butxaca. Jo vaig fer realment, era un llibret senzill, però per tractar de fer pedagogia. Vull dir, nosaltres tenim un balanç molt maco. Nosaltres, Catalunya, té un balanç xulo. Ara té una contra d'explotació horrorosa. Llavors, s'ha de lluitar per la independència, infraestructures, independència i formació. Serien 3 eixos molt importants, que, com sempre, és com una melodia. Uns es relacionen amb els altres. No hi ha un sense l'altre. És a dir, jo crec que s'ha de fer molta pedagogia i els independentistes que tenen una família i que estan una mica en reserva han de posar-se a parlar amb els seus fills i amb els seus nets si cal i dir-los, nois, això va per aquí. Aquí no es tracta de ser bons ni dolents, es tracta de que aquesta és l'única via. Perquè si no, acabarem sent un poble tan decadent com el reste dels europeus, com és l'estat espanyol, que és un poble decadent, que aixeca el cap, però és un poble decadent. Molt bé, Alfons, escolta, moltes gràcies per haver vingut i ho sentirem pensant en l'altre endemà de Catalunya. Molt bé, gràcies. Gràcies per escoltar l'altre endemà, l'espai creat per l'Ernest Pérez Mas, on el pensament obert i les veus diverses s'ajunten per dibuixar futurs possibles. Esperem que aquest episodi t'hagi fet reflexionar, t'hagi inspirat o t'hagi despertat noves preguntes. Si vols ser part d'aquesta conversa i no perdre't cap capítol, subscriu-te i comparteix el podcast amb qui vols que també formi part d'aquest moviment cap al futur. Ens pots trobar a totes les plataformes i xarxes on t'esperem per sumar més veus i experiències. El proper mes seguirem explorant, perquè el veritable endemà sempre està per construir. Fins aviat.